Bon dia a tothom. Gràcies avui, que és dissabte al matí, per estar connectats aquí. El temps em sembla que ens acompanya per fer una webinar avui. Us explico una miqueta. És una webinar que comença a les 10:20, titulada Diabetis i Escola, i estem en aquests moments que m'acompanya l'Aima Reguant, que és la subdirectora general d'Educació Inclusiva del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Aquesta webinar s'inclou dintre del que és el Diabetes Influencer, és aquest segon congrés que tenim, que va començar l'any passat, i que aquest cop, per les circumstàncies que ens toca fer-ho de manera virtual. El Diabetes Influencers també està molt relacionat amb el que és el Dia Mundial de la Diabetes, que es celebra cada 14 de novembre. El que passa que nosaltres ho hem avançat perquè suposo que la setmana vinent hi haurà tal col·lapse de webinars que hem preferit fer-ho aquest dissabte. Només comentaros que és un webinar que es gravarà, tot i que els participants, o sigui, els que esteu d'audiència, en tot cas, en cap moment ni se us veurà a nivell d'imatge o a nivell d'àudio, a no ser que ho demaneu expressament a través de xat. Per tant, si voleu fer alguna pregunta, jo us recomanaria que, si voleu, les aneu llançant a través del xat, tot i que segurament, per no interrompre cada cop a la senyora Imma, doncs ho posarem al final. He de comentar que és una webinar que forma part d'aquest congrés del Diabetes Influencers, que forma part de 5 webinars. Per tant, són webinars molt píndoles, jo diria, quasi de webinars, molt estratègiques, amb breu temps, i per tant, sí o sí, ha de començar a les 10:20 i ha d'acabar a les 10:50. Per tant, si al finalitzar veiem que estem molt justos de temps, jo us hauré de tallar d'una manera tant amb les preguntes com amb la conversa per tal de donar pas a la següent webinar, perquè és que si no podem tancar una i obrir una altra. I sense més preàmbuls, doncs dono pas a la senyora Imma. Moltes gràcies, Sandra. Bon dia a tothom. A mi encara se'm segueix fent estrany, després que aviat portarem un any treballant aquí davant de l'ordinador, de no poder-vos veure i no poder veure'ns les cares i parlar totes juntes, però bé, farem el que podrem en aquest sentit. Molt agraïda a l'associació per deixar-me formar part d'aquesta jornada, aquesta invitació amb el títol que porta, que sona joves, que em convideu, doncs em rejuveneix avui, i això de ser dins dels influencers és com a xulo, és com a nou, és com a divertit. I també agrair-vos el treball conjunt que estem fent amb l'associació i amb persones de les que esteu en el públic, que he mirat la llista, que ens coneixem i que estem treballant, i que segur que avui em donareu deures que m'hauré d'emportar, i que, com diem en el nostre equip d'educació inclusiva, cada cop que anem a una reunió, que anem a una jornada, tant si anem a escoltar com si anem a parlar, com si fem les dues coses, com avui, sempre ens emportem deures de coses que es poden millorar o treballar diferent o insistir més o el que convingui. Això en primer lloc. Moltíssimes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. A mi m'ha encantat parlar, doncs intentaré anar ràpida perquè puguem parlar tots. Llavors, segona cosa, desitjar-vos salut. Estem en un moment que no és fàcil per ningú, que ens genera com a pors, que ens genera, i crec que algunes molt reals, que ens genera desconcert i que ens fa repensar i reorganitzar tot el que estem fent, i que realment està sent difícil, crec que per tothom. Està sent difícil, però crec que també ens ajuda a organitzar-nos de maneres diferents, ens ajuda a coordinar-nos més, ens ajuda a treballar conjuntament i a viure conjuntament amb un altre tipus de relacions, d'una altra tipus de manera. Jo espero que d'aquesta nova situació, que de vegades els dic amb la gent del meu equip que treballem juntes, els dic que ens estem preparant per la guerra de les galàxies i per estar a la nave nodriza, perquè hem fet allò de córrer per dintre casa, com es feia en alguna de les pel·lícules de ciència-ficció, i ho estem fent tot, com vèiem allà, en pantalles. Per tant, estem preparats per fer un salt endavant com a societat, que espero que el salt endavant sigui que la societat en si sigui més inclusiva, que això ens ajudarà moltíssim per la feina que estem fent, que sigui més amable i que en lloc d'agafar por puguem ser molt més solidaris i ajudar-nos més els uns als altres, treballar conjuntament, competir menys i cooperar més, tot aquest tipus de coses. Però bé, el que us volia dir és desitjar-vos molta salut, que em sembla que la necessitem tots, i per tant aquí estem, Aquí estem fent salut. Tercera cosa, us vull explicar... Jo no vull parlar molt de diabetes perquè crec que dels que esteu aquí avui sóc la que menys en sé, i de tots els ponents o panelistes, que n'hi dieu,
que estarem avui aquí, també segurament sóc la que menys en sé, per tant, no vull parlar de diabetis, sinó que us vull explicar el model d'escola que volem i també comentar amb vosaltres les dificultats que de vegades tenim per arribar-hi o pel moment que estem vivint. Llavors, jo us explico i vosaltres pregunteu i anem fent de mica en mica. Primera cosa que és important per mi, n'he posat 9 de coses importants, a veure si les dic ràpides i en parlem després. Una de les coses que us volia comentar i que durant el confinament jo crec que van tenir molt de pes és que nosaltres veiem el sistema educatiu inclusiu com un sistema que es treballa per competències i que l'important que tenim pels nostres, els i les nostres alumnes és que en cada moment de la seva vida estiguin preparats per saber fer, per saber estar i per saber ser. Això és el bàsic quan parlem de currículum per competències. Per tant, quan en el moment del confinament ens dèiem estem perdent aprenentatges, estem perdent, els nanos estan encallats. Jo no sé com ho heu viscut a casa, però crec que tots plegats és un dels moments que més hem après a la nostra vida si hem estat preparats per aprendre. I des dels centres escolars, la dificultat i la nostra voluntat ha estat poder acompanyar en aquest procés de seguir aprenent i de seguir aprenent això, que en cada moment de la nostra vida i sobretot quan siguem adults i haguem de ser el màxim d'autònoms i autònomes, que sapiguem estar en aquests 3 moments del saber fer coses, del saber estar allà on toca i del saber ser en cada moment, que de vegades també ens costa fins i tot a nosaltres, qui sóc en aquest moment tan estrany. Nosaltres estem en una direcció general que es diu Direcció General de Currículum i Personalització. Ja us explicava ara la part de currículum. Entenem el currículum en l'ensenyament obligatori com això, aprendre totes les competències que ens ajudaran a viure d'aquesta manera. La postobligatòria ja seria també pel món laboral i per poder-hi treballar, que és des que som petits, això. Però l'altra part és la personalització. La personalització ja entro ara. Com personalitzem? Sabeu que tenim el decret, que ja no li dic ni el nom, el 150, el de l'escola inclusiva, d'educació inclusiva, que ens està demanant que personalitzem a dins de l'escola. Quines coses no us ho explicaré tot, primer perquè penso que sou persones que esteu molt posades a dintre del sistema, que coneixeu moltíssim tot el que hi ha i tot el que es fa. Per tant, no vull entrar molt a fons, explicar-vos el decret ni molt menys, que els decrets són avorrits, però sí alguns punts de la filosofia que hi ha al darrere. Per exemple, una de les coses del personalitzar seria tenir sempre al cap que totes som diferents, absolutament totes. Som diferents les nenes dels nens i ara estem posant també en els nostres formularis el gènere no binari. Per tant, som més diferents del que ens imaginàvem que érem fa 50 anys i això és una diferència que ha d'entrar a les nostres escoles, que ja hi és, que l'hem de reconèixer. També som diferents amb les necessitats que tenim de ritmes d'aprenentatge. També som diferents amb les necessitats que tenim de salut, alguns per tota la seva vida i d'altres en moments puntuals de la vida i tots en algun moment tenim alguna necessitat de salut que hauríem de poder veure i hauríem de poder aprendre. I amb aquesta base que totes som diferents, el que volem que les escoles sàpiguen aplicar és el disseny universal de l'aprenentatge, que seria com ens ho fem per quan preparem les classes amb els nostres alumnes, dissenyar-los d'entrada per tothom. No volem, i aquí encara ens queda feina perquè no és fàcil tampoc, no volem que pensem una classe d'un determinat tema en plan estàndard i després pensem qui tindrà dificultats i anem a buscar com adaptem pels que tenen dificultats o pels que tenen altes capacitats, que també és un tema que dificulta, sinó que pensem qui tinc a la classe, com faig una activitat d'aprenentatge que ens serveixi per tots. I les adaptacions serveixen per tots normalment. Per tant, aquí tindríem un primer punt, el DUA, el disseny universal de l'aprenentatge. Un altre següent punt que us l'explico després seria els plans individualitzats. En quin moment necessitem fer un pla individualitzat per un alumne, per una necessitat, sigui socioeducativa, sigui de salut, sigui
de l'aprenentatge en si, com ens ho podem fer. Una altra cosa que us volia dir és que amb aquest model d'escola creiem, i si mireu a la pàgina web del departament ho veureu, que s'ha d'innovar, s'ha de transformar i s'ha de ser valent, i tenim molts de projectes perquè les escoles puguin innovar. I, de fet, les escoles innoven molt, transformen molt i tenim grans professionals. I per personalitzar, què hem de tenir també? Hem de tenir un equip docent consolidat, que treballi en equip i que tingui una mirada cap a tots i tots els seus nens, nenes, nois, noies, d'escoltar-los, de donar-los veu i de veure en cada moment a cadascuna d'ells què els hi passa i com ho treballen, com van repensant el seu dia a dia a l'escola depenent del que els hi va passant a cadascun de les persones que formen part d'aquell grup en aquest moment estable. Ja hi arribarem també a la Covid. Què més us volia explicar? En aquest model d'escola tenim present que aquest equip docent ha de ser format per persones, professionals docents i professionals d'atenció educativa i que conjuntament han de treballar per tots els alumnes. El model és: hem de viure junts, volem viure junts amb tothom, volem una societat cohesionada i que respecti les diferències individuals i, per tant, l'equip docent també està per tots els seus alumnes, per totes les persones del grup, i no fa diferències, tot i que sí que en fa, perquè s'ha de tractar cadascú de la manera que fa falta per aconseguir que tots aconseguim aquelles competències. Què tenim aquí en previsió en el decret? Doncs mesures i suports diferents, recursos materials i recursos humans diferents per poder atendre a dins de cada grup ordinari, amb flexibilitat, cadascú amb el que necessita. Per tant, aquí jo agrairia també moltíssim a l'associació vostra perquè hem treballat conjuntament en donar formació en aquests equips docents perquè això ens falta. Penseu que quan sortim de la universitat tots els professionals encara ara no som conscients de la diversitat que hi ha a les aules. D'aquí a saber com tractar cadascuna d'aquestes diversitats encara hi va un pas. Per tant, estem fent formació, ens en falta molta més i comptem amb totes les associacions per poder fer. Una de les preguntes que em surten al xat precisament és un professor que diu que té DMU i que al meu institut només postobligatòria no té cap protocol per actuar per acollir i tractar els alumnes amb diabetis. El protocol extraoficial és preguntem-li al Jordi. El Jordi és el que ha escrit al xat. Pregunta, les escoles, també en postobligatòria, estan obligades a tenir aquest protocol? Tenen algun lloc on poder-se assessorar? Sí, fas bé que m'ho diguis perquè anem bé perquè el següent punt anava per aquí. El tema dels protocols. Bona pregunta, Jordi. Jo ja li he dit a la Sandra que no llegiria el xat perquè em disperso, que jo soc hiperactiva i només em faltaria això. Dins d'aquestes mesures i suports hem d'entendre també que hi ha tots els protocols que hi ha penjats en la web del departament. Un dels protocols, que és el de l'atenció a alumnat amb diabetis, està penjat, l'hem refet fa poc amb la vostra col·laboració també i del Departament de Salut i afecta a tots els centres escolars, a la postobligatòria també. No és un protocol que hagi de tenir cada centre i l'hagi de fer cada centre, sinó que és un protocol general per tots els centres. Si voleu, després us posem o us enviem, no sé com ho podem fer això, el link d'on estan penjats, però estan a disposició i tots els profes hi podeu entrar. Per tant, jo entenc que això cap problema. Aquesta seria l'altra qüestió. Veure com anem actualitzant també tots els protocols a mesura que anem avançant i a mesura que som capaços d'anar treballant les coses. Altre punt que us volia explicar és l'organització dels centres. Aquí, i aquest any, agrair a tots els docents, a tots els equips directius de tots els centres, que fa poquíssim, és a dir, som novembre, vam començar el 14 de setembre, setembre, octubre, novembre, encara estem iniciant els grups, fent equip, treballant amb tothom, amb la Covid a sobre, confinant i desconfinant, intentant que tothom amb prioritat A no perdi la salut per aquest tema, i això està sent molt difícil, però els centres tenen un paper important en com organitzen els seus grups i com treballen aquesta diversitat a dintre del centre, comptant amb la CAT, amb la Comissió d'Atenció a la Diversitat, que és una figura que jo crec que tots els que teniu algun fill o algun alumne amb dificultats, sobretot,
Heu de saber que existeix i que és l'òrgan de coordinació dintre dels centres docents on es parla de tot l'alumnat que té necessitats i on es busca quina és la millor manera d'organitzar-nos per respondre a tots. D'acord? Llavors, aquí us diria, intentem fer grups enriquidors, intentem treballar amb la CAT, intentem també flexibilitzar aquesta organització dels centres que aquest any s'ha de seguir fent amb grups estables, però que ens permet molt de joc. Quin seria l'altre punt que jo us voldria comentar? Seria el de la xarxa. Important per mi, per mi, ara parlo en nom del departament, no només per mi, important que tots els professionals de la xarxa treballem plegats. Tenim 5.000 centres, estan en 10 territoris diferents. Cada territori té una xarxa on hi ha inspecció, on hi ha direcció, on hi participen els directors dels centres i dins de cada centre, i aquesta xarxa s'organitza amb salut, amb benestar social, amb tots els departaments que convinguin, amb els ajuntaments, per poder treballar conjuntament tot allò que ens fa falta. Jo crec que això és una de les coses que hem de potenciar més i que la Covid ens està ajudant a poder-nos organitzar millor també amb el Departament de Salut, que des d'aquí el meu agraïment per tota la feina que estan fent i com ens estan. Més coses que us voldria explicar, que alguns de vosaltres també les coneixeu, seria dins d'aquesta xarxa estem treballant amb el Departament de Salut i en aquests moments dir-vos que estem una mica encallats perquè tots plegats amb tema Covid estem molt enfeinats, no? Per poder tenir un acord implementat on treballem bàsicament 3 aspectes, que seria tot el treball que fem de prevenció de les malalties, de promoció de la salut, tant en infants amb completa salut com amb problemes de salut, per poder promocionar al màxim i poder ser el màxim d'autònoms i poder tenir el màxim cura d'un mateix, i també la lluita contra els estigmes, que de vegades ens fan molt mal. Aquí posar-vos l'accent que el que intentem també és no veure cap alumne com ai, pobre alumne, té un trastorn mental, ai, pobreta, té una diabetis, sinó que cadascú tenim les nostres circumstàncies i ens hem de mirar des que tots vivim junts i tots hem de fer coses junts, cadascú des d'allà on pot i amb el que pot aportar. Però les mirades així d'estigma no ens ajuden i per tant hi volem treballar. Aquest seria un punt. L'altre punt seria el de la cura, com fem des de les escoles la cura necessària, el tenir allò del saber estar, del saber com poden estar les persones que tenim en cada grup, els nens i les nenes, els nois i les noies, ben atesos i per sentir-se cuidats, sentir-se que estan en escoles segures per la Covid, per les seves malalties i també per tot l'apartat de violències masclistes, que també hi estem treballant perquè també ens hi fan. I també l'altre punt seria l'atenció que podem fer quan aquests infants tenen crisis de malalties i els tenim ingressats o els tenim a casa, com podem atendre des de les escoles i des dels instituts tota aquesta part. Sí, Imma, Vist que aixeques la mà. Sí, digues, Sandra. Hi ha com 2 o 3 preguntes a col·lació dels temes dels professionals sanitaris que pregunten quan l'infermera a l'escola o quan un professional sanitari que realment faci seguiment a les classes. En tenim diversos per aquí de... No, gràcies. Ric perquè era el punt 9 i estem al 8. Ens estem avançant. No, anem a l'hora, ja va bé. Us explico, dins del model d'escola que imaginem, el que volem anar, no volem un model medicalitzat. Volem un model comunitari, els de salut n'hi diuen així, un model comunitari on te puguem atendre amb el màxim de naturalitat, amb el màxim de normalitat, però que tothom estigui atès. Llavors, el model que tenim al cap i tenim escrit és posar tant pel Departament de Salut com pel Departament d'Educació a tots els nivells de la xarxa referents de salut, que en un moment arriben a ser infermeres, i referents d'educació, que quan arriben al centre és algú de la direcció del centre, que ens ajudin a veure, us en recordeu d'això que deia de les competències i de la personalització? Doncs de la personalització. Penseu que d'infants amb necessitats de salut, a mi m'agrada parlar així, de vegades se'ns convertiran en necessitats educatives pel tipus de malaltia o per la quantitat de temps que han d'estar en repòs o pel que els hi pugui anar afectant, però no sempre tenen necessitats educatives. De vegades només tenim necessitats de salut
i hem de saber-les atendre igualment. Doncs per aquest alumnat que tenim amb necessitats de salut, necessitem des d'Educació que Salut ens digui què hem de fer amb cadascuna d'aquestes persones que tenim a les nostres aules, a les nostres escoles, perquè nosaltres no som experts i Salut sí que ho és. Llavors estem parlant de tenir referents d'infermeria a cada centre, és a dir, que la figura de l'infermera de salut i escola que tenim en uns quants centres de secundària s'acabi d'extendre a tots els centres de secundària i també els de primària, és a dir, escoles, instituts, escola, per poder validar amb la direcció del centre, amb algú de la direcció del centre, quins alumnes tenim i què necessiten cadascun d'aquests i veure si és la infermera la que ve a fer algun tipus de cura o algun tipus de revisió o ve a formar professionals nostres d'atenció educativa o docents que convingui en cada cas perquè puguin atendre aquell alumne i a partir d'aquí anar treballant. Això aniria relacionat també amb el que us deia del pla individualitzat. En aquests moments en el protocol tenim un pla personalitzat d'atenció a l'alumne, que el tenim des d'Educació, però el que volem és que des de Salut els metges pediatres o els metges especialistes de cadascú dels nostres alumnes que tinguin necessitats de salut ens facin un pla individualitzat, que ells ja el tenen per malalties cròniques, on ens diguin com hem d'actuar amb aquest alumne, què és important tenir en compte, quines coses sobretot no es poden fer, si s'han de fer cures, qui les ha de fer, si les vindran a fer ells o són coses que podem fer nosaltres amb un mínim de formació i a partir d'aquí anar treballant. No ens imaginem la figura d'una infermera fixa com a plantilla de les escoles, sinó que ens imaginem aquesta infermera referent de salut amb contacte permanent a les escoles i amb un horari de permanència a les escoles depenent segurament de la grandària del centre, de l'alumnat amb necessitats de salut d'aquell centre i que pugui ser flexible depenent dels cursos una mica la realitat que tenim a cada centre. També no sé si et queden més punts per parlar perquè hi ha unes quantes preguntes i ens falten 5 minuts aproximadament. Jo sempre tinc punts per parlar, però podem fer preguntes. Ens pregunten si, per exemple, si una persona recent debuta i està a l'escola, què és el que ha de fer la mare? El primer pas que hauria de fer respecte a aquest nen i amb com s'hauria de moure, que és amb qui hauria de parlar. Mireu, això ho teniu tot escrit al protocol, però jo us parlaré des del cor. El primer que heu de fer és tenir l'informe mèdic, però abans de tenir l'informe mèdic jo crec que davant del susto, deixeu-m'ho dir així, davant del susto d'un debut, el primer que s'ha de fer és parlar amb el tutor. Amb el tutor i tutora de l'alumne i explicar-li la situació. Tots els que ens dediquem a l'educació són persones en principi sensibles, sempre hi ha algú d'estrany, però no és general, el que els està passant als alumnes que tenim a l'aula. Llavors, si en aquest moment em passa això, al meu fill o filla li està passant això, sisplau, controleu això i com ho fem i com ho treballeu junts. Jo us diria, no us espanteu per la reacció, són persones molt vocacionals que volem treballar molt bé i moltes vegades quan ens diuen que un alumne té una dificultat ens espantem. I pot ser que reaccionem d'una forma una mica estranya. Sé que en aquell moment és el moment més delicat per la família, però enteneu que pels tutors també és delicat. Llavors, jo crec que ens hem de mirar bé aquí tots uns als altres i veure quins passos cal fer a continuació. Us demanarem l'informe mèdic, us demanarem que porteu el que faci falta per fer les cures que se li hagin de fer al vostre fill i filla i valorarem conjuntament amb Salut, quan tinguem l'informe, si cal posar en aquella aula algun suport addicional per poder fer tot el que ens diguin que s'ha de fer. Una altra pregunta és, l'escola inclusiva és un projecte o ja està en marxa? No, l'escola inclusiva està en marxa. Jo sempre explico que la meva subdirecció ha de deixar d'existir en algun moment perquè l'escola és inclusiva. També quan parlem de polítiques de gènere diem que volem les escoles lliures de violències, les hi volem totes i les escoles també totes són inclusives. Està en marxa, els recursos que preveia el decret estan posats i aquest és l'últim any que el decret preveia posar recursos per posar-nos al dia. Què ens falta? Ens falta anar revisant el projecte perquè pot ser, i aquest és un any especial, pot ser que pel que estigui passant al país o perquè la població, això es va estimar en percentatges, vull dir que la població real ens demani
que repensem algun recurs o que fem les mesures d'una altra manera o que invertim més en algun dels aspectes. I per anar així una mica acabant, el tema dels acompanyaments, que hi ha mares que no els hi queda ben bé clar, les sortides extraescolars, què exactament pot fer el Departament d'Educació de cara a aquest servei? Sí, mireu, jo també no puc evitar mirar les preguntes. N'he vist una, segur que n'hi ha moltes més, que deia si el referent d'infermeria no podia fer atenció amb els alumnes. No, el referent d'infermeria farà tant l'apartat de prevenció, per tant, per vacunes i per així ens el tindrem al centre, i també farà atenció directa amb els alumnes que calgui fer atenció directa. Per tant, això sí que està previst, no és un referent eteri. Pels acompanyaments, el que preveiem pels acompanyaments és, ens sembla que el nostre alumnat que necessita acompanyament vol dir que el necessita dintre l'aula i potser s'ha d'incrementar més quan sortim de l'aula, perquè això ens passa amb tots els alumnes, no? En un espai obert potser és més difícil de tenir tothom controlat i, per tant, potser necessitem més suport. El que tenim en el tema de monitors és la possibilitat de contractar hores amb el mateix monitor que tenim al centre, si en tenim, o poder buscar un altre monitor que se'n pugui fer càrrec. Sempre és més difícil trobar una persona nova per una sortida per la setmana que ve que sàpiga fer el que s'ha de fer. Per tant, jo entenc que és millor que reforcem des dels professionals del centre, com estem fent a totes les sortides, ens emportem més profes dels que normalment hi ha en una aula, perquè a més hi ha uns criteris per fer-ho, i que ens pugui acompanyar la mateixa monitora que està fent suport al nostre fill. Una cosa que no us he dit és que no ens agrada que un monitor estigui al costat d'un nen tot el dia, o d'una nena, perquè no li dona autonomia. És a dir, s'ha d'estar de lluny, amb l'ull posat, però atenent a tothom per donar situació de normalitat i per no estigmatitzar ningú, tampoc. No sé si us responc, però... Bueno, en principi jo crec que sé que queden algunes preguntes una mica en l'aire. Nosaltres, com que aquest xat, diguem-ne que està gravat, intentarem respondre-les perquè hi ha moltes que sí que és on està aquest protocol, que una mare que és el que ha de fer, un professorat, tot això nosaltres des de l'ADC, com a col·laboradors vostres i també del Departament de Salut, que fem aquestes formacions a les escoles, etc., ja ho veurem. I en principi, per la nostra part, un agraïment per haver estat aquest dissabte amb nosaltres i aquesta webinar, i seguirem en contacte amb reunions i amb altres tasques que seguirem portant a terme. Sí, i cap problema si necessiteu alguna informació concreta, si en algun moment les coses no surten com han de sortir, teniu el meu contacte i del meu equip, vull dir que a disposar pel que us convingui. Doncs gràcies també a l'audiència i ens veiem a la següent webinar dels que estiguin interessats en les experiències en l'àmbit sanitari i la diabetis que portarà a terme el Carles Rabosa. Gràcies. Moltes gràcies a tots i molt bon cap de setmana. Igualment.